I finalment anem a deixar a Adeli Martínez amb els seus convidats. Bona vesprada, Adeli. Hola, Toni. L'entrevista del programa d'avui anirà al voltant del concert a benefici Carrevolta, que tindrà lloc el 31 de maig al Teatre El Micalet de València. Contarem amb diversos convidats per a tractar el tema. Començarem amb Mariajo Algarra, membre de Carrevolta i de la comissió organitzadora d'aquest concert. Bona vesprada, Mariajo. Hola, bona vesprada. Mariajo, en primer lloc ens agradaria saber quin és el grup que actuarà a benefici de Carrevolta. El grup és La Romàntica del Saladar, és un grup que ve de la Marina, de Xavier en concret, un grup que fa fusió entre música de banda i música folk. I explica'ns per què la iniciativa de muntar aquest concert. La iniciativa no ve d'ara. Ja farem el 31 de gener del 2012, muntarem ja un concert molt gran en Maria del Mar Bonet, Altai, Carles Dénia i Joan Amèric. Al Palau de Congressos va tindre una rebuda espectacular per part de la ciutadania i aleshores es va portar un benefici econòmic i nosaltres farem el que ens agrada fer, promocionar la música en valencià i tot el que siga en la nostra llengua. Aleshores, seguint aquesta línia, ara hem organitzat que és més petit perquè el concert serà al Micalet, és més xicotet. Volem també donar a conèixer així a la ciutat de València grups que en la seva terra són profetes i que així són desconeguts totalment. I quina és la raó de que Carrevolta comença a fer concerts fora del seu espai? Pues el problema fonamental és perquè no podem fer-ho. No ens deixen fer concerts ni cap activitat en directe a Carrevolta. El motiu és perquè, encara que vos sembli increïble, la llicència que tenim és de bar i sala de conferències. L'Ajuntament de València no té cap epígraf on se puga catalogar, per dir-ho d'alguna manera, el que nosaltres fem. Això no és un pub, això no és un bar, això no és només una sala de conferències, això és un ateneu on se fan moltíssimes activitats de tot tipus. I tenim limitat les actuacions en directe, com ja he dit abans, tant de teatre com de música, fins i tot ens han llevat els equips de so, o sigui, no tenim ja. Com bé deies, un aspecte molt important de Carrevolta és la promoció de la música en valencià gairebé des dels inicis, veritat? Sí, entrar dins en el seu projecte quan se pensava en què volíem fer, que era aquesta casa, quin anava a ser el seu contingut. Per suposat, la música en valencià tenia el seu espai, el mateix que tot el que siga en la nostra llengua i també tot el que està fora del circuit institucional, que no té cabuda. Aleshores, Carrevolta vol i està lluitant per aconseguir algun dia la llicència que li permetisca fer tot allò per lo que esta casa va ser imaginada i alçada i creada. I creus que aquesta és una de les raons per la que té l'oposició de l'Ajuntament, que vol crear un altre circuit d'activitats culturals i socials? No necessàriament, és això. Suposo que també, perquè l'Ajuntament el que no vol és que se conega l'altra València que existeix, l'altra València que és lluitadora, l'altra València que parla en valencià, en la seva llengua, que defensa el seu. Aleshores, no necessàriament per això, però sí per això. Les limitacions de què estàs parlant de permisos afecten també econòmicament a Carrevolta, veritat? Moltíssim, perquè ens estrangulen totalment. El fet de no poder fer aquestes activitats fa que no vinga tanta gent, o sigui, ve molta gent a la nostra casa perquè se fan altres tipus d'activitats, com és la poesia per la revolta, que és un cicle meravellós, o les conferències que fem, però a nivell econòmic pues, no reporten res. Això, i que com ja sabeu, la majoria d'associacions tenen el mateix problema que nosaltres, a nivell de subvencions han baixat totalment, pues el projecte per suposat i després l'horari. Al tindre aquest tipus de llicència, l'horari és molt reduït, en la qual ni en copes se pot dir que traguem diners. I teniu, a banda d'aquest concert de la Romàntica del Saladar el 31 de maig, teniu pensades algun tipus d'iniciatives semblants? Sí, la idea és
continuar fent, a banda d'un altre macroconcert de l'estil al que farem el 31 de gener que vos he parlat abans, la idea és anar fent, ja que no mos deixen fer en casa nostra el que volem, pues nos anem a quedar callats, nos anem a quedar quiets i serem fora de la nostra casa. I tenim previst fer altres concerts que ja vos anirem informant, de petit format també, en altres espais alternatius. I a banda d'organitzar concerts, algun altre tipus d'activitats? Sí, el dia 1 de juny, que són les trobades d'escoletes en valencià, juntament amb el racó de la Corbella, muntem la barra de les trobades per atraure algo de diners. També mos trobareu en la Fira Alternativa, en juny, exactament no recordar els dies 6, 7 i 8, que anem a muntar una paraeta de menjar, una altra també informativa, i lo nostre és, a força de treball, traure diners per a poder aguantar i resistir este envic que tenim damunt. Si voleu col·laborar amb nosaltres, en Carrer Volta es trobareu. Anem acabant. És important recordar on, quan és el concert, quin dia, quina hora? El concert és el 31 de maig a les 10:30 al Teatre El Micalet. Tenim venda anticipada d'entrades, que les podreu trobar a Carrer Volta i en entrades.com, que són a 8 euros, i el mateix dia del concert, en la taquilla del Micalet, una hora abans crec que obrir la taquilla a 10 euros. Moltes gràcies, Mariajo. Encantats per haver-te tingut per fi al Déu de Santa Teresa. Gràcies, Adelí, de res. Jo vaig aprofitar per animar-vos a totes i a tots a que vingueu a aquest concert, coneixereu un altre tipus de música, una cosa amable, bonica, d'escoltar i de ballar. Encara que sigui al Micalet, vos esperem i se banyarem alguna. Hem tingut amb nosaltres a Mariajo Algarra, membre de Carrer Volta i de la comissió organitzadora del concert a benefici de Carrer Volta. Tenim ara sí amb nosaltres el segon convidat al voltant del mateix tema, el concert a benefici de Carrer Volta, que tindrà lloc el 31 de maig. Està amb nosaltres Paco Cholvi, clarinet de la Romàntica del Saladar. Bona vesprada, Paco. Bona vesprada. Per començar, Paco, i anar introduint-nos en el grup, què ens pots dir dels orígens i la trajectòria de la Romàntica del Saladar? Enguany fa 20 anys que va la Romàntica del Saladar. Va començar allà el 1994, s'ajuntaven a la caseta de Pat Bass per a tocar i per a cantar i per a sopar. La primera cançó del treball que anem a presentar parla d'això, justament, és una lletra autobiogràfica. La peculiaritat, diguem, del grup de la Romàntica del Saladar és que són tot instruments de vent, de banda. Nosaltres reivindiquem això un poquet, els instruments de vent, de banda, dins del món de la tradició no, del folk del segle XXI. I això seria un poquet juntar-se per tocar arrel de sopar una caseta, i a partir d'ahir, a poc, van anar recollint cançons, melodies d'aquí i d'allà, tradicionals, no estaven gravades a cap lloc, anaven a perdre's un poquet, i per això arreplegar-les, arreglar-les, arranjar-les, i també composar, perquè també tenim molts compositors dins del grup, com Joan Vallès, Quico Rosselló, i arranjadors també, Joan Buigues o Rafa Soriano, que arreglen les peces, i hem comptat també en col·laboracions al llarg d'estos 20 anys de molta gent que ens ha ajudat a replegar i a arranjar les peces, com Pep Antón, Pep Cano o Tererades. I els que veniu a presentar-nos, o el motiu del concert, és el quart disc de la Romàntica del Saladar, veritat? Efectivament, anem a presentar el quart treball, ja, que acabem de fer ara mateixa, editat per Convoy Records. Ja hem presentat a Xàbia, el diumenge passat el vam presentar a Teulada, i el 31 de maig pues, tindrem el plaer de presentar-lo a la ciutat de València. El títol del disc, A parar a Puerto Rico, pots explicar el significat? A parar a Puerto Rico estem explicant-ho en els directes, dins del show, diguem, de la presentació del disc, fent l'explicació, i breument vaig a dir-te pues, que tenim dues explicacions, l'oficial i l'extraoficial. L'oficial seria que a parar a Puerto Rico és una expressió que vol dir tornar a l'origen. Nosaltres venim d'un altre disc, Casino Jalús, que són unes peces totalment diferents, un altre estil. No res tenia que veure amb l'essència de la romàntica dels principis. Era una música més de sala, de la música que es feia als cafès i als casinos, més instrumental i més d'àmbit europeu. I a parar a Puerto Rico torna a l'essència de la romàntica dels principis, de les jotes, de les fandangos, de les habaneres, de les masurques, més festives, més cantades per a cantar i ballar. I per això, a parar a Puerto Rico, tornem als orígens de l'estil. Aquesta és la versió oficial.
I la versió no tan oficial és que és una expressió que utilitzem molt a la romàntica, sobretot tot el poeta. Sempre estem parlant de menjar, d'esmorzar, de dinar, de paella, de tot, i quan en compte de tocar i parlar de música parlem de menjar, tot el poeta fa, a parar a Puerto Rico, sempre tornem a parlar de menjar. És roda i volta a parar a Puerto Rico. Ese seria el significat. Ja que ens has explicat un poquet de la música del disc, ens agradaria que ens concretares més la música que podem trobar a Parar a Puerto Rico. Què ens podries dir? A Parar a Puerto Rico són peces que hem tocat sempre. En els nostres directes ens han acompanyat, però mai havíem enregistrat i ens apetia tindre-los a un CD. És música molt festiva i per a cantar i per a ballar i per a escoltar també. Tenim des de jotes, polques, pas dobles, fandangos, habaneres, etc. Nosaltres, la veritat és que estem molt contents en el resultat del treball i el que anem a oferir en aquest concert el 31 de maig que organitza Carrevolta són aquestes peces que trobem al CD que, com ho he dit abans, doncs és un tornar a aquesta música festiva, tradicional nostra i reivindicant els instruments de vent, la música folk. La majoria de les peces que trobem en el disc són instrumentals, però no exclusivament instrumentals, veritat? Efectivament, n'hi ha 4 peces que tenen lletra, que es poden cantar. 2 d'elles són jotes i la lletra l'ha fet a un versador, Paco Nicasio, per a l'ocasió. La primera, la jota de Quintos, és una lletra autobiogràfica on explica això del que parlàvem al principi, dels orígens de la romàntica al Saladar i l'evolució i el per què fem la música aquesta que fem nosaltres. I l'altra jota cantada també, que el trobareu, Roda i Volta, sempre ho paga el mateix. Roda i Volta juguem també en el significat Roda i Volta Parar a Puerto Rico. Diguem que és una lletra més reivindicativa, que on denunciem o parlem des de l'especulació urbanística fins a l'extracció de petroli al Mediterrani i també, per exemple, l'espoli que ens fan amb l'autopista d'Eumar. És la lletra més reivindicativa, pot ser, que tinguem en el disc. Paco, ja has comentat un poquet les presentacions que heu fet fins ara. Quines sensacions heu tingut? Quina acollida per part del públic? El vam presentar per primera vegada en el Festival de Xàbia Folk i estem molt, molt contents i molt agraïts. També és veritat que jugàvem a casa, que a Xàbia es trobem a casa i la veritat que va tindre una acollida molt bona. Va donar molta força per a dir, està agradant, estem contents. El diumenge passat el van presentar a Teulada, a l'auditori, junt a la colla El Falsó, que també va col·laborar, i la veritat que també molt bé i molt contents. De veritat estem orgullosos del treball que hem fet a nivell discogràfic i també a nivell de directe. Hem preparat un directe que esperem que agrade a la gent de València també, perquè és festiu, intentem fer participar al públic. La veritat, de moment, la cosa funciona i estem molt contents. A banda dels músics de la Romàntica del Saladar, amb quin equip heu comptat per a la gravació de Parar a Puerto Rico? 3 sets àudios, l'estudi de gravació, amb Bernat Pellicera al capdavant, hem registrat el CD, Convoy Records per editar-lo, el disseny gràfic de Pau Cruanyes, Mima Estudi, i les fotografies d'Instant Fotografia del Gallo. Han fet que este treball Parar a Puerto Rico estigui ja preparat per a que la gent pugui comprar-lo i pugui disfrutar-lo. Paco, per anar acabant, vols fer alguna crida de cara al concert del 31 de maig? A mi m'agradaria convidar a tota la gent que estiga per València el 31 de maig a que vingui al Teatre Micalet, que esperem que us agrade el nostre espectacle que hem preparat per aquest dia, amb sorpreses, i que també és per una bona causa, per col·laborar amb Carrevolta, que són gent que està lluitant perquè canvi un poc la realitat del país i que la veritat és que és una bona causa i pensem que valdrà la pena de veritat i s'ho mereixen tot, la gent de Carrevolta. Així que a tot el món, el 31 de maig, la Romàntica al Saladar al Teatre Micalet. Moltes gràcies, Paco. Ha sigut un plaer tindre't al Déu de Santa Teresa. El plaer és meu. Una abraçada. Hem tingut amb nosaltres a Paco Cholvi, clariner de la Romàntica del Saladar. Amigues, amics, ha sigut un plaer tindre-vos una vegada més a tots vosaltres i no oblideu que, malgrat tot, no us van a silenciar i no vos deixeu assustar. La voluntat i el coratge, Carrevolta. El pes de l'ètica i del compromís, Carrevolta. L'esperit transgressor, Carrevolta. L'aventura del pensament crític, Carrevolta. L'actitud democràtica i radical, Carrevolta. La convicció, Carrevolta. Amiga't, sigues Carrevolta. Si vols més informació, entra al web carrevolta.org.